Bon dia, xics i xiques! Avui anem a veure una de les grafies conflictives que apareixen en el vostre llibre. Teniu dos apartats, un està en la unitat 5 i l'altre està en la unitat 6, que ja és el volum 2. Però de moment anem a començar pel de la unitat 5. Este contingut, que no ho he dit, és per a tercer d'ESO. I avui anem a parlar de l'ús de la G, la J, la TG i la TJ. Estigueu atents! Les grafies conflictives 1. G, J, TG i TJ. Quan s'escriu J? La J s'escriu generalment davant les vocals A, O i U. Per exemple, taronja, jove o justícia. I quan s'escriu G? La G s'escriu davant la E i la I. Per exemple, gel o girafa. Diferent al castellà, recordeu-ho. Però atenció, perquè tenim tres excepcions. La primera excepció són els mots Jehovà, jerarquia, Jericó, jeroglífic, Jeroni, jersei, Jerusalem, jesuïta, Jesús, jet, majestat i els derivats o primitius. La segona excepció és l'imperfet indicatiu dels verbs jaure i ajaure, com per exemple jeia o jeies. Recordeu que volia dir jaure? Així teniu una pista. La tercera excepció és davant dels grups ECC i ECT, com per exemple dejecció, injecció, objecció, projecte i els mots que en deriven. I quan escrivim TG i TJ? TG i TJ són dígrafs que només poden presentar-se en posició intervocàlica. Això d'intervocàlica, Manuel, és una de les paraules que jo m'invente. Ara t'explique què significa. Sí, això vol dir entre dues vocals. TJ s'escriu davant A, O i U. Com per exemple, platja, allotjament o sutja. Pluja no s'escriu amb T, pluja, pluja. La TG s'escriu davant la E i la I. En el cas de la I, només la trobem en algunes formes verbals, com per exemple viatgi, jutgi, rebutgi. La E és més comuna. La tenim en metgessa, imatge, viatge i tots els mots que acaben en atge. I fins ací el vídeo. Mireu si ha sigut fàcil. Ara heu d'anar a les pàgines 118 i 119 del vostre llibre, que el tinc ací, i practicar amb els exercicis del 28 al 35. Teniu feineta per a una estona. Vinga, adeu!